Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Recepció oficial en l'Ajuntament de Gandia a la consellera d'Innovació, Indústria i Turisme, Núria Montes. És la primera visita oficial que fa la dirigent popular a la capital de la Safor des que ha accedit al càrrec i per això ha signat també en el llibre d'honor. Paraules d'agraïment i cordialitat absoluta entre la consellera i l'alcalde de Gandia en esta visita institucional a la que han assistit també regidors de la Corporació Municipal. L'alcalde ha agraït a la consellera que hagi triat Gandia com a una de les primeres ciutats a visitar. S'alegra també que la gandiana Cristina Moreno hagi sigut nomenada secretària autonòmica i espera una col·laboració institucional de les dues administracions i que redunde en beneficis per a la indústria turística. Estoy convencido que será el inicio de una relación fructífera y fluida, con resultados buenos, óptimos para todas las administraciones, pero que reviertan en esa industria turística que para nosotros es una industria de tejido económico de primer nivel, en el porcentaje de riqueza que supone para la ciudad, en el número de puestos de trabajo que es capaz de generar, en el intangible de felicidad que retorna a aquellos que vienen y que además se fidelizan como ciudadanos. Per la seva banda, la consellera ha destacat el potencial de Gandia en la indústria turística i el bon moment en general que viu el sector en la Comunitat Valenciana. Núria Montes ha desgranat també els objectius que es marca al llarg de la legislatura. Entre ells, capital serà la formació. La situación del capital humano es fundamental para nosotros, ¿no? Tenemos que hacer una actividad en la que los procesos de mecanización son muy difíciles, necesitamos contar con trabajadores suficientes, adecuados y formados para poder prestar este servicio. Y esto no solo se extiende al sector hotelero, sino a todo el sector de hostelería. A més de la formació, la consellera s'ha fixat també com a objectius prioritaris protegir-se d'una possible turismofòbia, que ja s'observa en altres territoris, treballar contra l'economia submergida, descarta qualsevol taxa turística i ha fet també un plantejament sostenible per a fer front al canvi climàtic. En aquest sentit, està tranquil·la respecte al futur del sector, tot i l'augment ostensible de les temperatures. A mí me preguntaban que si la ola de calor puede terminar con los veranos no turísticos y realmente las olas de calor no distinguen entre costa e interior. Aquí tenemos calor, pero es que en el interior de España hace todavía mucho más y es todavía mucho más sofocante. Yo no conozco mejor forma que pasar una ola de calor que está en el borde del mar, aunque haga calor. La consellera també ha confirmat que mantindran el bo turístic que tan bona acceptació ha tingut els últims anys. Un pont que travesse el rierol entre Guardamar de la Safor i Daimús. Esta és la petició de Veïmar, l'associació en la qual s'integren al voltant de 50 membres del sector de la restauració de Daimús, Guardamar de la Safor, Berreguard, Miramar i Piles. Ja fa anys que esta associació reivindica la construcció d'una passarel·la que permeta travessar el rierol que separa les dues platges. El tràfic de turistes que passen de Daimús a Guardamar seria més important, con lo qual veurien l'oferta comercial i d'hostelera que tenim en aquestes platges. Perquè és normal que quan un turista està caminant per primera línia de platja i veu un impediment com un riu, al no poder atravessar-lo se torna per carrere i con lo qual no veu el que n'hi ha al voltant de les altres platges. Segons asseguren des de Veïmar, la construcció d'este pont donaria un impuls econòmic al sector. Esta estructura facilitaria el trànsit de persones entre els passejos marítims de cada municipi que actualment es troben separats pel rierol. La passarel·la més pròxima a l'arena per passar de Daimús a Guardamar de la Safor es troba a uns 300 metres de la platja. Segons l'associació, molts turistes arriben només fins al límit de cada passeig i no continuen el seu camí cap a l'altre municipi una vegada es troben amb la barrera natural que provoca el rierol. Per a passar de Daimús a Guardamar de la Safor ho poden fer des d'este pont. Cada dia, cotxes, ciclistes i vianants creuen esta passarel·la per a arribar fins a l'altra platja. El problema és que es trobem a uns 300 metres de la vorera de la mar i, segons asseguren des de l'associació Veïmar, moltes persones no arriben fins a este pont per a creuar
d'una platja a l'altra i continuar el seu passeig. Tal com indica el president de Weimar, l'actuació depèn del vistiplau de diverses institucions. Per ara sembla que els ajuntaments de Daimús i Guardamar de la Safor tenen interès en el projecte. L'Ajuntament de Daimús, l'Ajuntament de Guardamar, que han parlat amb els alcaldes i estan per la labor de poder-se realitzar, i després també la Confederació Hidrogràfica del Xúcar, que són la que, és la que perteneix lo que és la, el riuet, que és la que controla també el tema de les canyes, que també se fa la neteja, i és que tindria que donar el vistiplau per al tema d'executar-se aquesta actuació. 9:30 del matí d'un 17 d'agost i els carrers dels municipis costers de la Safor ja estan plens de vida. És estiu i moltes persones ja disfruten de les seues vacances. Tot i que la majoria comparteixen un mateix escenari, la platja, la rutina és diferent per a cada un. Hi ha qui és ben matinera i ho deixa tot preparat per poder gaudir del matí a la platja i descansar a la vesprada. D'altres organitzen plans al llarg del dia, però també per a la nit. Marxo pronte, preparo el dinar, ho arregle la casa, m'ho deixo tot fet i a les 10, 10 i quart me'n vaig a la playa, fins a la 1. Després de vesprà ja no vaig. M'agrada relajar-me en casa i estar tranquil·leta i veure alguna novel·la. Ahora estamos aquí desayunando tranquilamente y nada, ya nos fuimos a comer, a tomarnos unas cervecitas y tal, y hoy no vamos a ir por Gandía de fiesta, así que súper bien, súper contentas. Tot i que algunes persones prefereixen instal·lar el parasol a primera hora, altres aprofiten per eixir a caminar. Hi ha qui acaba refrescant-se a l'aigua i també qui evita l'arena. Jo el que faig és el que no faig en tot l'any, que és caminar. Entonces, jo ara pues, no sé, portaré ja 2 hores caminant i hasta que arriba a casa. Farem un almoçaret, no? I no sé, i fer coses en la casa i ja està. Perquè a mi la platja no m'agrada, i ficar-me al sol, això la dona. Después de hacer las cosas de casa, hago la comida y tal, y bueno, pues me voy a pasear un poquito. Luego me baño, pues no sé, más o menos lo que hace todo el mundo. Subo a comer o como por aquí en algún restaurante con la familia. Y luego posteriormente, pues bueno, pues descansamos un poco después de comer y bajamos a dar un paseo. Nos tomamos un helado, una caña, cualquier cosa de estas. Les vacances també són per a descansar. Per això hi ha qui programa l'alarma més tard i després d'esmorzar se'n va cap a l'arena. Una direcció que també prenen aquelles persones que aprofiten els dies festius per passar el dia prop a la mar. Levantarse tarde, desayunar, venirse a la playa, a la hora de comer irse a comer una buena siesta y a la tarde paseo. Avui anirem perquè tenien festa i han vingut a la platja a passar el dia. A almorzar i a dinar, ara se pegarem un banyito. I després pues, anirem a dinar i tornarem a la platja a pegar-se l'últim banyet i a casa. Esmorzar, dinar, siesta, xerraeta i sopar. Ja també, qui tot i no xafar l'arena en tot el dia o té tot pensat per gaudir de les vacances. La primera feina, pintaetes, la viet, ja sí, el puesto, totes les dies. M'agrada tot el d'ací, almenys de sopar, de dinar, esmorzar. El mar no. El mar no m'agrada i el sol en què menys. Quan acabem de dinar, la siesta bé i a sentir alguna novel·leta. Però allà a les 6 o les 7 ja me'n vaig al rogle que estan ells i allí fem un rogle i allí és la xerrereta que fem de categoria i ho passem de mel fins a l'hora de sopar. L'hora de sopar o ve en un bar o ve en casa. La edició 24 del Festival de Música i Dansa de Beniarjó va començar ahir amb la primera de les 4 cites que té programades durant la segona quinzena del mes d'agost. El certamen d'enguany compta amb l'actuació de 3 grups internacionals, mentre que la cloenda, com ja és tradicional, anirà a càrrec del grup de danses Trapig i la banda de música Ausias Marc de Beniarjó. Ahir, precisament, la plaça d'Ausias Marc ja va poder viure la primera actuació internacional de la mà del grup indi anomenat Spandan Sanskritic Trust, un grup folclòric que té per objecte preservar i promoure el ric patrimoni cultural de l'Índia de 5.000 anys d'antiguitat. Les properes cites internacionals són per a Talija Art, ballet folclòric, el ballet internacional de Sèrbia, i Alas de mi pàtria, ballet folclòric procedent de Xile. Tancarà esta edició, com és tradició, el proper 27 d'agost el grup de danses Trapig i la banda de música Ausias Marc de Beniarjó. L'alcaldessa del municipi, Eva Llinares, no podia estar
més contenta de l'inici d'esta nova edició del festival. Esperem que con tots els anys pues, tinguem molta gent que vinga, perquè la veritat és que després de 24 anys és un aconteciment imprescindible en l'estiu de la comarca. A part de la gent del poble, ens pues, ve molta gent forastera i gent de pobles d'alrededor que tenen una cita tots els anys en el Festival Internacional de Música i Dansa de Beniarjó. Per la seva banda, la regidora de Cultura de Beniarjó, Concha Germán, també posava en valor la dificultat que comporta portar cada any la millor elecció del folklore internacional. Últimament, jo el que ens sorprèn molt és que els primers grups eren més grups que es veien més d'amateurs, més d'andar por casa, com diem, però que tots aquests grups han augmentat en qualitat i la veritat és que la majoria dels que venen ací formen part dels ballets internacionals, dels ballets nacionals, perdó, del seu país. I són gent en estudis, tant de conservatori com de folklore, i la qualitat jo penso que cada any va augmentant. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La platja de Gandia acollia dimarts passat la 69 travessia al port Memorial Damià Català i la 20 edició de la Volta a l'Escullera Nord de Gandia Memorial Josep Maria Àngel Pitet. Un esdeveniment organitzat pel club més antic de la ciutat de Gandia, el Natació i Esports, amb la col·laboració de l'Ajuntament mitjançant el seu servei d'esports, la Junta de Districte del Grau, l'autoritat portuària, el Reial Club Nàutic de Gandia i la Capitania Marítima. Hi van participar prop de 400 nadadors i nadadores de tot l'àmbit estatal. Van arribar des de Madrid, Catalunya, Múrcia, País Basc, però també hi havia representació internacional de països com Austràlia, Argentina o França. En la vessant purament esportiva, les dues proves van estar dominades en categoria masculina per Miguel Bou, del Club Natació Piscina La Nucía, que va ser el més ràpid tant a la Volta a l'Escollera com a la travessia al port. En la categoria femenina va vèncer en la Volta Cristina Jiménez del Saltoki Triquideac i la travessia la va vèncer Candela Arroyo del Club Natació San Fernando de Henares. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.